preferits, sí, home. Avui aquí al mig del bosc. Relaxats. Què podem fer aquest cop? Home, mira, dels vídeos que tenim ja uns quants, mireu ja a Instagram. Hem parlat, per exemple, parlant de la natura, no? El català del mar. Sí. El català de les vinyes. Sí. Doncs ara què fem aquí? On som? On som? Doncs no ho sé, ja et diràs tu. Sí, som al Moianès. El Moianès? És a dir, que podem fer el català al camp, en una zona més rural, diguem, no? Més rural, sí, i tant. Jo crec que podem trobar algú que ens digui expressions, paraules pròpies de la comarca, i si pot ser ben bé arrelades al territori i aquest concepte del camp, home, ens donaria una visió diferent de la llengua. M'encantaria. T'agrada? Sí, així descobrim. Així descobrim la zona del Moianès. Anem a veure què trobem al Moianès. Al Moianès. Som-hi. Bé, del parlar del Moianès, una de les característiques que més em criden l'atenció és les formes faig, veig, vaig. Normalment, en català estàndard, se sol fer vaig, veig, faig. Però nosaltres, aquí el Moianès ha evolucionat d'una manera que ha acabat faig, veig, vaig. Segurament l'evolució va ser de faig, veig, vaig a faig, veig, vaig, i després hi vam afegir la C, que és la marca de primera persona de singular del present indicatiu. Això també es pot trobar en altres parlars, com per exemple al País Valencià, que diuen sovint òbric en comptes d'obro, o també aquí a la resta de parlars catalans trobem la C al final de la primera persona, com tinc, dic, vinc. També una expressió que m'agrada molt és l'expressió tancar els ànecs, que vol dir anar-se'n a dormir. Per què tancar els ànecs? Perquè bàsicament és de les darreres coses que es fan a una granja. Anem a tancar els ànecs perquè ja s'ha acabat el dia i després ens anem a dormir. I ja per acabar, una altra paraula que a mi m'agrada moltíssim és la paraula peixa. Peixa es fa servir molt poc en català, però els llocs en què es fa servir moltíssim. Peixa ve del llatí pescare, em sembla que volia dir, peix, en llatí, i vol dir alimentar, donar menjar. També tenim l'expressió donar de peixa, que suposo que és una al·literació. Ho repetim 2 cops. I bé, bàsicament, aquestes són les coses que més m'agraden del parlar de la meva comarca. Escolteu, vosaltres, ànecs, que sou del Moianès, no? Perquè hi ha una expressió que ens han dit, que es diu aquí, que no sabem, que és tancar els ànecs, per anar-se a dormir els humans. Però els humans us dieu a vosaltres també? O vosaltres dieu als humans a tancar humans quan es van a dormir? No ho sé. Que bé, oi? Ara, gràcies al Manel, ja coneixem unes quantes paraules rurals molt pròpies del Moianès. L'expressió dels ànecs l'he trobat brutal. Molt divertida. Què et sembla? Molt bé, m'ha agradat molt. Molt professional, Manel. I què? Què més podem fer, doncs, aquí? Home, jo crec, per experiència pròpia, jo crec que podria ser interessant saber d'algú que és nou a la comarca, o nou al Moianès, i potser com veu, com ho viu, això. I quines paraules li han cridat l'atenció? Per exemple? Doncs ja tinc la persona. Ah, sí? Ui, tant, ens ho explicarà perfectament. Ah, que bé. Anem? Doncs anem? Sí. Som-hi. Doncs jo vaig decidir fer un canvi vital important, vaig deixar la ciutat per anar a viure a un poble, en el meu cas Castellterçol, i la veritat és que una de les coses que em va sorprendre més a nivell de l'hora de parlar i de lèxic amb la gent i que de seguida em van explicar, un dia sento la paraula empuntegar. T'has empuntegat o m'he empuntegat? Clar, empuntegar, què és això? Llavors van començar a explicar empuntegar, és entrebancar-se. I llavors jo també els explicava coses del Vallès, que és d'on venia, i llavors també era molt guai l'intercanvi de lèxic que fèiem. Un altre dels verbs que recordo més és aixaboirar. Aixaboirar és una cosa que a mi no em deia absolutament res, no sabia si venia de boira o de què, i és estornudar. És a dir, que són moltes cosetes que he anat descobrint al llarg de gairebé 4 anys que porto aquí a la comarca i que m'han agradat molt i m'ha agradat descobrir-les. I una altra l'última que us vull explicar, que vull compartir amb vosaltres, és una cosa que he sentit també a altres comarques darrerament, i és l'àcid. Això ha sigut fantàstic, tu. Clar, l'àcid per mi, la primera vegada que el vaig escoltar, que el vaig sentir, pensava que era un error, que era una cosa que estava mal dita. En canvi, a la comarca és una cosa que es diu molt i que, a més, és important que no es perdi, perquè forma part de la tradició oral i del lèxic d'aquesta zona. Com una aigua tranquil·la reflecteix cap al tard els núvols, els cignes i els saules,
Jo veig passar pel llac profund del teu esguard l'ombra de les teves paraules. És preciós, això. Home, Màrius Torres, és que som a Sant Quirze Safaja. Ah, clar, mig del Moianès. Sí, què t'ha semblat la comarca? M'ha agradat molt, Sí? molt. Mira, tant el que m'ha après de la llengua, amb Sí. el Manel, Sí. amb la Berta, Sí. moltes gràcies, molt professionals els dos. Uah, moltíssim. Sí, i l'entorn és preciós, el camp, el bosc, molt Ai, maco. sí, Molt m'ha agradat maco. molt, M'ha agradat molt, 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 sí. molt, molt. I a més, Sí? se m'ha acudit una cosa. Què? Una cosa així graciosa. Sí? Mira, fins i tot, en el Moianès, Sí? no ens hem mullat. Què? Què? David, per un cop que vull ser graciosa jo. Que no era graciós? Va. Som-hi.